Si ens mirem l'evolució de les dades d'un altre centre del Levada des de l'any 2000, també situen l'actual com un dels millors moments de Putin, amb una aprovació del 85% aquest novembre. En canvi, però, quan es pregunta sobre el govern, i ja no sobre el president, les dades continuen sent molt bones, però no tant. Un 54% n'aprova la gestió. Això voldria dir que els ciutadans responsabilitzen més dels seus problemes del dia a dia els ministres del govern que no pas la figura del president. Manel Elias, TV3, Moscou. Després de visitar Kènia i Uganda, el papa ha arribat aquest matí a la República Centreafricana, a l'etapa més perillosa del seu viatge per l'Àfrica. L'exèrcit francès desplegat a la zona va desaconsellar aquesta visita per l'onada de violència.